Bé, estem en el dia de la ciència i per explicar-vos una miqueta, per tant vol dir que esteu fent ara en aquests moments una reacció química. Bé, per introduir el tema una miqueta del nitrogen parlaré de que l'aire que estem respirant conté gairebé el 80% de nitrogen. Molt bé, l'Aleix m'ajudarà a fer aquest primer experiment amb nitrogen líquid. Molt bé, ara el que faré serà inflar aquest globus. Inflar aquest globus significa que estic agafant aire de l'exterior, l'estic posant a dintre. Molt bé, Aleix, agafa el globus per on te vulguis i posa-lo aquí dintre i Aleix, mira aquí dintre i explica què veus. Que surten bombolletes. Molt bé, molt bé. Bé, és una observació correcta. El líquid que tenim aquí dintre, el nitrogen, ves fent, Aidami, ajuda. El líquid que tenim aquí és un líquid incolor, transparent, per tant sembla aigua. Moltes vegades les persones que fan aquest experiment diuen l'aigua està bullint. Oh my god! Oh my god! What the fuck? Jo no sé per què porto. S'ha quedat. Pequeñita. Sí. Bé. Ay, que está frío. Hombre, claro, ¿no? Va a estar caliente. Molt bé. Ja pots treure. Quan refredem, el volum ha disminuït, això està clar. Però és que la pressió també ha disminuït. Perquè aquí dintre la pressió... No, tu ves fent. No, aguanta'l. Aguanta'l per aquí, ara. Què està passant? Està passant que... que l'aire que hi havia o que hi ha dintre del globus s'està tornant a escalfar. Per tant, fins i tot havíem aconseguit liquar l'aire, o part de l'aire, i ara aquest aire líquid torna a l'estat gasós i per tant torna a inflar el globus. Acércate a ella. Es como la patata caliente. Aquí. Me sentiu bé? Molt bé. Fixem-nos, com que l'Aitami ha fet el nus bastant avall, està bastant Molt bé. Fantàstic, va, aplaudim, va. Portem una fusta i uns claus que ens ha deixat el nostre amic. Gràcies, El que passa és que hem tingut un descuit. I és que no hem portat el martell. No ho diré. Pero es grande, puedes verlo. Com te dius? Saúl? Saúc. Saúc, tu creus que podem fer servir aquest plàtan per clavar aquest clau en aquesta fusta, d'alguna manera? És que està obert, Està obert. Molt bé. Vale. Potser al principi esquitxarà una miqueta, però m'agradaria que us hi fixéssiu en una cosa. Molt bé. Saúc, explica, sisplau, què veus a l'interior. Com si estigués bullint. Efectivament, es veu com bull. Com quan feu les croquetes o quan feu una sopa i està l'aigua bullint, el mateix efecte és el que està veient ara el Saúc. Jo crec que ja ho tenim, això, Sí. Bueno, todo tú, maestro. Molt bé. No. Millor que no el toqui, el pot agafar per un extrem, perquè per aquí no es cremarà. Ya está. Si poses de cant, t'ho picaràs més bé. I el plàtan. Escolteu, sisplau. Pica més amb la punta. Déu-n'hi-do, Jo crec que ja està, Sí. Bravo! Molt bé. De tal forma que...
tal forma que amb un copet, no he donat un cop gaire gros, però fixeu-vos com l'he pogut trencar. I això és un sòlid, això. O sigui, no està tou com en aquí. Això està dur, igual que una pedra, està absolutament congelat. El que és cremar un tros de paper. L'aspecte d'aquest paper és igual, pràcticament, no sé si la llum ho permet. Ja està bé que estigui baixa, vale? Però ara fixeu-vos quan cremi. Bueno, que tremendo. Venga, 5, 4, 3, 2, 1. Va, vinga, va, aplaudim-ho. Hola. Molt bé.